Els carrers de Molins de Rei s'han tornat a omplir d'il·lusió i màgia amb la cavalcada dels Reis d'Orient. Els més petits han estat els protagonistes i esperaven expectants l'arribada del Melcior, el Gaspar i el Baltasar a cada racó de la vila, amb l'esperança de saludar-los o bé entregar-los la carta. Una cavalcada marcada per les novetats, i és que són moltes les carrosses que s'han estrenat. Molta de la gent present s'han adonat. I t'ha agradat aquesta cavalcada? T'han agradat les carrosses? Sí, estan molt guais. La que més m'ha agradat és la del carbó, perquè és nova i està molt guai. Carrosses eren més complexes, més boniques. Sí, la veritat és que ha estat molt xula. Aquestes carrosses noves fan molta patxoca. Els Reis d'Orient han estrenat les carrosses inspirades en la mitologia marina, els boscos i l'antic Egipte. Però no anaven sols. Els ha acompanyat la comitiva reial, formada per l'Estel, el Patge Malí i la Fada dels Somnis. A més, també hi era el trenet de Nadal, que s'ha encarregat d'endolcir tots els carrers de Molins de Rei, llançant caramels per tots els racons, i també hi era la impressionant carrossa de carbó, nova d'enguany. La cavalcada també ha comptat amb convidats de luxe, com el Pato Donald i la Daisy, o bé el Woody i el Buzz Lightyear de Toy Story. I quina és la carrossa que més t'ha agradat? M'ho pots dir? Et pots mullar o no? La que més? Ostres! La del? Baltasar. El Baltasar. Del Baltasar? Sí. Baltasar, la de la Fada. Bueno, totes. Una cavalcada que enguany ha ampliat el recorregut fins al barri del Canal, responent a una llarga reivindicació del veïnat. En total, més de 2 hores de cavalcada, on ses majestats han estat recorrent cada racó de la vila fins a arribar a la plaça de l'Església. A més, des de la Comissió Reial han intentat que tots els infants poguessin gaudir de la nit màgica. Per aquesta raó, el carrer Anselm Clavé ha estat un espai sense soroll per totes aquelles persones amb hipersensibilitat auditiva. Una iniciativa que ha tingut molt bona acollida entre els presents de la... Sembla una iniciativa molt, molt bona. Crec que és una manera de que tots puguin participar d'una activitat com aquesta. Sembla molt bé. Lo vemos bien, esa parte. Porque así los niños nos asustan. La cavalcada ha finalitzat a la plaça de l'Església, on el Melcior, el Gaspar i el Baltasar han fet una ofrena d'or, encens i mirra al portal de Betlem. El Martí Fontdevila, que ha representat a Josep, ha volgut recalcar la importància que té el pessebre en aquesta cavalcada. Bueno, és molt important perquè els nens han de veure el pessebre, tothom preparem el pessebre a casa d'alguna forma o una altra, i que el vegin aquí amb persones, entre cometes, reals, fent uns personatges, trobo que està molt bé i trobo que afegeix, i ara ja se'ns comença a agrupar gent i quan arribin els Reis ja seran molts. Amb motiu de l'arribada dels 3 Reis d'Orient a l'Església, Molins TV ha fet per primera vegada una retransmissió en directe del moment, on molts nens han aprofitat per donar la seva opinió als micròfons de la televisió. I el teu quin és el teu rei preferit? El Baltasar. El Baltasar. Per què? Perquè és el negre. El Melchor. Per què? Perquè sempre és el rei preferit del meu pare i... Després de les ofrenes, l'alcalde de Molins de Rei, Xavi Paz, els ha entregat la clau de la vila perquè els 3 Reis poguessin entregar tots els regals als molinencs i molinenques. Alguns regals que han volgut destacar alguns dels nens i nenes que han gaudit de la cavalcada. Algú de hockey. I tu què has demanat? Una pistola. Una granja de Barbies. I tu què has demanat? Una motxilla xula. Una motxilla xula. I tu què has demanat? Una motxilla xula. No, un cotxe, no! Marcel, un cotxe. No, un cotxe. Un cotxe a la policia. Botes negres. I tu? Jocs i nines. La cavalcada dels 3 Reis d'Orient ha omplert, un cop més, els carrers de Molins de Rei d'il·lusió i màgia.